feien servir aquestes eines. El Raval era molt trempats, eh? Perquè també sabem que feien, havien utilitzat eines molt més sofisticades per fer forats, com per exemple aquesta. Amb aquesta petita representació de com es feien les eines al Neolític, s'ha donat a conèixer el projecte Raval, 6.000 anys d'història. L'objectiu, apropar l'arqueologia i la prehistòria del barri a un públic molt ampli. Nosotros queremos explicar de una manera muy sencilla y muy amena la prehistòria de su propio barrio. Y después rompiendo tópicos, por ejemplo, los niños piensan que la prehistòria había un dinosaurio. Bueno, pues ese dinosaurio saldrá y se le echará de la obra, porque ese personaje no existía. Una cosa tan simple como es, a través de una pequeña historia, es lo que se les explica a los niños. A partir d'ara es mostrarà a diversos indrets del barri quines tècniques utilitzaven per fer foc, gràcies al sílex, la pedra foguera i de retruc una de les més utilitzades per fer també les eines. I en pocs segons, el foc està fet. La iniciativa és de la Institució Milà i Fontanals del Consell Superior d'Investigacions Científiques en el marc del Raval Cultural i amb diverses entitats. És un projecte que funcionarà segur, perquè quan neix amb aquesta filosofia i amb aquesta estima pel barri, però a més es fa de la mà de tota la gent implicada, i evidentment doncs, també nosaltres també hi som com a Ajuntament, doncs és evident que només pot tenir èxit i llarga vida. Les primeres comunitats d'agricultors i pastors del Neolític que van arribar fa 6.000 anys a la península ho van fer precisament en aquesta part de la nostra ciutat. Doncs aquest es diu bolet d'esca.